Hola, benvinguts a un nou vídeo de República Juganera. Ja estem a les portes de Sant Jordi i, com a canal de jocs de taula que som, hem decidit portar-vos una sèrie de recomanacions que creiem poden ser interessants. Doncs sí, perquè per Sant Jordi tots sabem que s'han de regalar llibres o autoregalar-se llibres perquè s'ha d'incentivar la lectura, però no a tothom li agrada llegir. Des dels més petits, a qui hem d'acompanyar i incentivar perquè s'introdueixin en aquest món, fins als més grans, també. També que costa, a vegades també costa trobar el moment. O la motivació. Llavors això és el que us portem en aquest vídeo. Els jocs que us hem portat els hem dividit en 3 categories. La primera és, pròpiament, jocs de taula. Sí, dic una cosa. Digues. No tots són en català. No. De fet, com que creiem que sobretot els nens, no? Només viuen en català, tot és en català, la televisió és en català, juguen al carrer en català, tot és català, Sarcasme. de tant en tant és important jugar una miqueta en castellà. Per això està molt bé que alguns dels jocs no estiguin en català i només els podem jugar en castellà. Sí, o sigui, de fet només tenim 2 dels que us ensenyarem. En conclusió, no? El que vens a dir és això, molt bé. Doncs passem a la primera categoria, que és la de jocs de taula. El primer dels jocs de taula és el que és per més petitons, Sí. no? És a partir de 6 6 anys, que és Storytailers. Storytailers. Que és... No sé llegir. Per què has de jugar més? A veure, és un joc que la mecànica és molt senzilla, que és semblant al Dixit, en el sentit de que cada jugador ha de triar, d'entre les cartes que té a la mà, quina és la que representa millor La part de la història. Exacte, que t'expliquen. Que, per exemple, aquí tenim un exemple. Una mañana que salió a pasear una fuerte y poderosa bestia, està marcat en negreta, llavors els jugadors han de triar quina creuen que representa millor aquesta definició. Potser a la mà tens un cargol bover, una marieta i una gallina, Sí. no? Però és que l'altre té uns animals semblants i aleshores es creen situacions molt gracioses. Sí, i els has de col·locar, llavors entre tots has de votar en secret, no saps què ha posat què... Bé, el que diem, s'assembla al Dixit, però és molt xulo el sistema aquest del conte, que vas construint aquesta història, carta a carta, amb els personatges, i al final et queda el conte per llegir-lo amb el nen. I això està molt bé. El segon joc que portem ja és un joc més complicadet. Una miqueta més de pes. Sí, per nens més grans, que és el Faules de Peluche. Definit com a llibre-joc d'aventures. Sí. Però és... Sí, és un llibre joc, perquè ve un llibre, i tens la part aquesta del mapa, però és més d'aventures. Però sí que té una part molt narrativa, perquè del que tracta la història, o sigui, hi ha diverses històries, però el nucli seria uns peluixos que van a la Terra dels Malsons, són els peluixos d'una nena, van a la Terra dels Malsons i allà tenen aventures. Han de complir missions. Han de complir missions, abans que la nena es desperti, i això. Llavors per què el recomanem? Perquè té narrativa, és a dir, s'ha d'anar introduint a la història, però sobretot perquè els més petits s'interessin per aquest món fantàstic, vegin que en una cosa així, que és un llibre, passen coses molt guais. Sí, i a més té fragments en els que has d'estar llegint, explicant, i el nen ha d'estar atent, o nens. Llavors creiem que és un molt bon joc, o d'aquest estil, per fomentar aquest interès per la lectura, diguem. Tercera recomanació. Robin Hood. Aquest ja és una miqueta més adult, tot i que posa a partir de 10 anys. Bueno, home, aquest s'ha de llegir més. Bueno, és semblant al Faules de Peluche, en el sentit aquest. El Faules de Peluche, tot i que podria semblar bastant infantil, no ho és, és a partir de 8 anys, crec. I hi ha combats, també. I també. té part fosca, no? Sí. Tot i que no es pot ningú, els peluches perden el farcit. Sí, són això. Pots recuperar trossos de farcit. Sí, però aquest ja és més adult, també la història és de Robin Hood, també més adulta. I el taulell és molt xulo. I el taulell és molt guai, que aquí hi ha la representació del taulell, però el taulell... I ara no el traurem. No, és molt gros. O sigui, això ja és un joc de taula. I té com parts ocultes, no peces ocultes, que vas traient a mesura que avances en cada una de les històries. Sí, té una mecànica curiosa, és del mateix creador que les Llegendes de Andor, crec. Però per què el recomanem també? Doncs per això. O sigui, vam un llibre, que en aquest llibre et venen totes l'aventura. Has d'anar llegint segons vas fent,
i en funció del que vagi passant o de les decisions que prenguis, vas cap a una banda o cap a una altra. I llavors té fragments, doncs, de novel·la, no? Sí. Que t'explica, no? I per què el recomanem? Doncs, precisament per això, no? Perquè... El nostre petit, per exemple, ja s'ha interessat per llegir alguns trossos quan estem jugant. Perquè és això, quan ho disfresses de joc, no? Doncs és més fàcil. Els hi crea interès, els motiva. Sí, perquè diu, aquest fragment el puc llegir jo, llavors va, vinga, deixa. Aquest és més difícil, Però bueno, és el que diem, és utilitzar aquests jocs per despertar aquest interès. Passem a la segona categoria de jocs, que són llibres que són jocs, perquè no són jocs de taula. Val? Llibres-jocs, el que seria. El primer que us portem és Missió Egipte. En català. En català. Missió Egipte. Ja és un llibre, no és un joc de taula, però a dins aquest tipus de llibres tenen diferents proves, tipus d'escape room, que t'ajuden a anar avançant a la història, vas resolent enigmes, puzzles, codis secrets... Sí, clar, perquè no el vas llegint seqüencialment, perquè n'hi ha que tenen diferents finals, depenent de, no? O has de fer alguna tria, però sobretot això, et posen proves al mig del llibre, i amb això el que fas també és que el nen, perquè això li diem, aquest és més per nens, tot i que potser no se'l llegeix ell sol, sí que tu li pots llegir, llavors ell està superatent, o ella. Perquè ha d'anar prenent decisions, ha d'anar resolent aquests minijocs que hi ha a dins, i això el motiva a introduir-se en el món i demanar llegir trossos. Això. Hi ha potser notes concretes, no? Com aquí no sé si es veu. Spoilers, Hi ha una nota, i ja està, no mireu més. I diu, doncs vull llegir aquest tros jo. I està sí, és una manera, això, de crear-li interès en la lectura i veure que aquí dins doncs, ja passen moltes coses. Anem a la segona recomanació. Segona recomanació de llibre-jocs. Aquest està en castellà i és En la caverna de Kur. Val? És un llibre que està basat en l'antiga Mesopotàmia i la llegenda de Gilgamesh i tal, bueno, però en realitat és un llibre que és com un tria la teva aventura, recordeu, però molt, molt més evolucionat, perquè aquí et crees un personatge, una fitxa senzilla, val? No és complicat, tens diferents finals, pots morir, pots recollir objectes, armes, et pots curar, o sigui, és un joc a dins del llibre, però en el fons és una novel·la, vull dir, perquè tu has d'anar llegint el que va passant com si fos una història, i això ens ha passat també amb el nostre fill, que tu estàs allà, papa, llegeix-m'ho, i vas llegint en veu alta, i clar, hi ha coses que no li pots dir, reviento la cabeza i tot això, però s'interessa, llavors et veu allà llegint i jugant i passar-t'ho bé. Tercera i última recomanació d'aquest bloc de llibre-jocs. El trec, Sí. Teu. En las cenizas. Això ja és un llibre, a més aquest li van donar un premi recentment, el Tàbula, no? El premi Tàbula, a millor joc solitari. És un joc que tenim a casa des de fa temps, tot i que tu no ho sabies. No en tenia ni idea. Quasi el torno a comprar. És molt bo. I això ja és un nivell més al que us hem ensenyat abans. Això no obro per no ensenyar res. No fem spoilers. Perquè a més el joc en si t'ensenya a jugar a mesura que vas jugant. Val? Vas llegint. Però té il·lustracions, però sí que podeu té combat, té combat, té vida i molt de text, o sigui, molt de text de molta narrativa. Al final és tota una història que tu vius amb el teu personatge. Però tornem-hi, la idea és que estàs llegint perquè estàs jugant i mentre llegeixes jugues. Aleshores, és un incentiu per anar llegint. Exacte, i el que des d'aquí us recomanem és que si veieu aquests llibres d'aquest estil, que no us facin enrere, mireu, perquè potser trobareu aquí una història molt, molt treballada i que ho passareu molt bé. Només dir una cosa. Què? Mireu ressenyes de jocs, perquè ens hem trobat hem tingut algun disgust amb aquest tipus de jocs, i ja està. No, amb aquests que us ensenyem aquí no, però que a vegades et venen un librojuego, pim-pam, i després resulta que... que no acaba d'estar ben lligat. Això mateix. O gens. Sí. I en aquesta última categoria el que hem triat han sigut jocs de rol. Per què? Per què? Per què? Ho expliquem o diem per què? Per què? Nosaltres creiem que és una molt bona manera d'introduir els nens a la lectura, i no tant nens també, perquè
els hi obres la possibilitat, no, de viure aventures ja no només llegint, sinó només parlant, no? Explicant històries. Visquent-les. Però clar, al final els jocs de rol sempre són un llibre, venen un llibre. I llavors amb això creiem que desperta aquest interès per descobrir els mons que s'amaguen dins dels llibres. És que al final una cosa l'estàs visquent, però després si tens ganes de més, si estàs motivat, agafa un llibre i viu aquesta aventura només llegint-la, no? I a més també els jocs de rol van acompanyats d'un univers a darrere, normalment. Que això un imaginari dins... lliga totes les històries, crea motivació dins d'un món. Això mateix. I l'interès per conèixer-lo. Bueno, esperem que us haguem conegut. Us ensenyem els exemples que us portem. No? Això. Doncs, per exemple, tenim el Pequeños Detectives de Monstruos, que aquest diu que és a partir de 3 anys. Nosaltres el tenim, però és veritat que no el vam arribar a provar. No el vam arribar perquè no vam trobar el moment. 3 anys és poquet, sí. Potser el podríem tornar a provar ara, perquè a més és una miqueta fosc, però és molt xulo, té unes il·lustracions guapíssimes i un sistema així molt original d'atrapar monstres. Però llavors vam passar al següent. El Maguissa. Explica'l tu que vas fer el màster. Ja, sé com sol passar. El Maguissa està molt bé perquè ja és un joc de rol, amb cara i lluís, amb un univers també, amb un reglament de rol, però està molt bé perquè és modular. I és a partir de 5 anys. Llavors és molt flexible i tu pots triar, doncs, començar amb una fitxa molt senzilleta, amb daus de 6 cares, també, que per no donar-li tanta aleatorietat, resultats més tancats, però pots anar canviant-li els daus. Ara faig servir de 8. Vas pujant la intensitat. Parlo una miqueta de l'univers. Sí, l'univers... No, però el que és xulo del Maguissa és que els protagonistes són nens, perquè els adults han desaparegut. Sí, és un món de fantasia on els adults han desaparegut. I hi ha el món de Driss, crec que es diu, que està molt bé perquè és un planeta que està viu. I segons els sentiments de la gent passen coses. Llavors et dona un univers on poder fer crossovers. Sí. Fer aparèixer de contes infantils en aquest univers, d'uns dibuixos, pel que sigui, pots introduir-ho. I està molt bé. Està molt xulo. I és el que diem, que això fomenta la imaginació del nen i l'interès per llegir més i saber més sobre aquell univers. I aquest que el tenim encara amb els papers i tal, perquè hem començat a jugar aquesta setmana, que és el 8 tresors, que és ambientat en un univers de pirates. Que a qui no li agraden els pirates? Els jugadors seran grumets d'un vaixell pirata i el màster serà el capità o capitana i aniran a viure diferents tipus d'aventures més o menys complexes. És que m'estic recordat del que vam fer, sí. Sí, només vam fer com una espècie d'introducció per fer la fitxa i ja se'ns en va anar a les mans. Només vull dir una cosa, en un dau de 8 es poden treure 3 uns seguits. Es pot fer. Es pot fer. Va estar molt bé. Per acabar amb aquest rol més infantil, dir sobretot també que el Maguissa és un joc que no només és per introduir els més petits, sinó també els adults. Sí, perquè és el que hi ha, que es pot anar complicant i tot i així en la versió més senzilla també pot servir per iniciar els adults també. I ja tanquem, no?, amb el tema parlant de joc de rol per adults. Que són 2 adquisicions recents. Molt recents. Sí. A veure, els ensenyem també perquè, Fallout està ara de moda. Sí. Toca. Ha arribat tot d'hora. Sí. Te'n recordes que et vaig dir que havia d'arribar? Doncs ha arribat. Doncs això. Però també perquè, per tot el que ens hem dit dels jocs de rol i que creiem que és molt beneficiós, i també perquè aquest està en català, aquest està en anglès. Sí. Perquè aquest, crec que en castellà no hi ha res. Del Fallout no hi ha res, però és que en català menys. I costa molt trobar jocs de rol en català. Preciós. Però els ensenyem. Sí, aquest és una passada, és xulíssim. I com es pot veure, això, el llibre és pel màster, és per el que porta la partida. Clar, això també, perquè ho recomanem, no? Perquè si fas de màster et fas un fart de llegir, però un fart de llegir. I ja està. I posar-te en aquests mons que potser ets molt fan, no? I que són molt bons regals. Per Sant Jordi... Però si ja els tens. Ja sé. No em regalaràs res. Però no haver-te comprat això, et regalaré una altra cosa o no. Un roser. Mare de Déu. Ja veurem.
Doncs fins aquí aquest vídeo de recomanacions especials Sant Jordi, on us hem portat jocs Una miqueta diferents. jocs per llegir, no? Sí. És la nostra opinió. Sí. Ho creiem. No en tenim més. És aquesta la que tenim. Ah, pensava que no tenim més jocs. No, cordons. Esperem Si que us t'hagi agradat. acuden més jocs que entrarien en aquestes categories que ens hem inventat una miqueta o noves categories, poseu comentaris i ja ho parlem una estona. Estaria bé. Enriquir el debat. Enriquir el Això, debat. i subscriviu-vos al canal si us agrada el que fem I like. i ja està. I, sobretot, No deixeu de llegir. I jugar!